Com us avançava, la nostra primera experta en resiliència familiar és la Núria Rodríguez Font. Ella és fundadora de Positive Discipline Lab. És un espai dedicat a la formació i a l'acompanyament de familiars i de professionals en l'aplicació de la disciplina positiva. I què és això de la disciplina positiva? És una metodologia que consisteix en ensenyar als joves, als adolescents, a ser persones respectuoses, responsables, amb recursos i membres actius també de les seves comunitats i, sobretot, el que estem insistint al llarg de tot el dia, enfortir la seva resiliència. Estem desitjant ja escoltar a la Núria Rodríguez Font. Sisplau, l'escenari és tot teu. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Se'm sent bé, També volia afegir que soc mare de 3 persones, 20, 17 i 15, per situar-nos una miqueta. Mireu, abans de començar volia preguntar quants dels que estem aquí són pares i mares. Uns quants. Veig molta joventut, potser n'hi ha uns quants de pares i mares en potència. A quants us agrada exercir de pares i mares? Ens agrada. Tota l'estona? O hi ha algun moment que diríem, home, aquests moments els podríem estalviar, no? Doncs no esteu sols. Això ens passa a tots els pares i a totes les mares. I els pares i mares perfectes no existeixen. Dit això, ser pare i mare és la feina més difícil del món. Sabeu per què? Perquè ens donen el títol abans de fer la carrera. Neix el bebè i ja som pares i mares. I llavors comencem a exercir. Potser ens han ensenyat a respirar una mica pel part, o jo em vaig llegir aquell llibre Què esperar quan s'està esperant. Segur que molts dels que esteu aquí també el veu llegir. I per què és la feina més difícil del món? Doncs jo crec que, entre d'altres coses, perquè la nostra vida no té aquest aspecte precisament, no? La feina, els fills, els pares que es fan grans, les extraescolars, les factures, no? Això entre setmana i els caps de setmana, els partits, sí? Tots tenim una vida molt trepidant. I si mirem enrere la nostra vida, els que ja tenim una edat, tots, i ho deia aquest matí el doctor Castillo, i ho deia també l'Ester, tots hem tingut que afrontar dificultats a la nostra vida, no? Hem hagut de fer renúncies, hem patit pèrdues, malalties pròpies o de gent que estimem, ens hem esforçat per aconseguir coses que potser no hem aconseguit, per tant, la vida no és fàcil. I jo estic segura que tots els que heu aixecat la mà perquè som pares i mares volem que els nostres fills siguin feliços. Però us he de dir una cosa, no els podem preparar per una vida feliç, perquè la vida és difícil, no? Llavors, tenim 2 opcions, els podem preparar per una vida, per una mala vida o per una vida difícil. Jo com a mare, i us parlo com a mare, escollo preparar els meus fills per una vida que serà difícil, perquè hi puguin fer front i llavors, amb aquesta resiliència, puguin també tenir una vida feliç, una vida bona. Torno a apretar. Vale. Què compartiré avui amb vosaltres? Compartiré alguns ingredients. Poso una definició de resiliència del Boris Cyrulnik que a mi m'agrada molt. Avui hem parlat molt de resiliència. I avui el que vull compartir amb vosaltres són alguns ingredients per construir aquesta resiliència des de casa. I potser alguns ingredients que hauríem de treure també de la cassola, que jo mateixa els he tingut i potser encara els tinc a vegades. I això és el que vull compartir amb vosaltres. Els 2 primers elements del que us vull parlar és del sentiment de pertinença i el sentiment d'importància, la significància. Els nostres fills necessiten un entorn on puguin dir, tinc un lloc al món i m'estimen, i això és la família, amor incondicional, escoltar-los, tenir-los en compte, respectar-los, que se sentin escoltats, però també un lloc on puguin experimentar que són útils i necessaris. Els estudis més recents sobre la felicitat, i parlava el David també aquest matí, ens diuen que la felicitat profunda l'experimentem a partir de les competències que desenvolupem quan superem un obstacle i també de la satisfacció que sentim quan ajudem algú o quan contribuïm al benestar d'algú. Per tant, aquestes 2 situacions podem fomentar-les des de casa. Que sigui aquell lloc on ells trobin refugi i trobin escolta, i també que sigui aquell lloc on poden fer coses, on poden contribuir. Quins més ingredients tenim? L'autoconfiança. No surt la diapositiva? Ara. L'autoconfiança. Tots volem que els nostres fills tinguin autoconfiança perquè és un dels elements de la resiliència, però sabeu què passa? Que el que fem els pares és a vegades, evitar que la desenvolupin. Perquè un nen, perquè un adolescent desenvolupi autoconfiança, hem de deixar que s'enfronti a la vida.
no? Si pensem en un nen més petit, no? Doncs s'ha deixat el llibre de matemàtiques, llavors en el xat de pares, allà tots els pares nerviosíssims enviant fotos del llibre de mates, no? O el que li va passar al meu fill, la setmana de selectivitat va perdre aquella carpeta que tenen els de segon de batxillerat, que fa un pam, la va perdre, no? Doncs deixem que afrontin aquests reptes que els hi planteja la vida i que tinguin èxit. I què vol dir tenir èxit? Tenir èxit vol dir afrontar i superar, però també vol dir afrontar, fracassar i superar el fracàs. Sí? Què més? Un altre ingredient. Bueno, això em porta als dos ingredients que dic, aquests els hauríem de treure de la cassola de la resiliència, no? La sobreprotecció, el que aconseguim quan els nostres fills estan sobreprotegits és si evitem un petit patiment present, no? Perquè els sobreprotegim, però els estem fent més dèbils pel futur i els hi traiem l'oportunitat de desenvolupar aquest múscul de la resiliència. Per tant, la sobreprotecció, la propera vegada que estiguem amb els nostres fills i que pensem, ostres, no vull que pateixi per això, pensem, no, l'estic fent més dèbil, doncs va, acompanyem-lo. No vol dir que desapareixem i els deixem sols, però acompanyem-lo perquè pugui fer front i pugui tenir èxit. La crítica. Quan els adolescents i els nens més petits també s'equivoquen, el que a mi em surt com a mare a vegades és la crítica, és que ja està bé, ja t'ho vaig dir, és que ets un vago, és que ets... No, ens surt a vegades perquè la nostra vida hem dit que no era aquella maca que hem vist abans. La crítica és un ganivet que va directe al cor de l'autoestima. Llavors, què puc fer quan el meu fill s'equivoca? Perquè s'equivocaran moltes vegades. Apropar-m'hi des de la curiositat. La curiositat és meravellosa, no? Llavors, el meu fill fa alguna cosa, s'equivoca, què faig com a mare, com a pare? Preguntar-li, què volies aconseguir amb això? Per què era tan important per tu? Què faràs la propera vegada perquè no torni a passar? Com ho arreglaràs? Sí? Si m'apropo des de la curiositat, això fa que no es trenqui el vincle i que el meu fill segueixi connectat amb mi. Què més? Més ingredients. El sentiment social. Mireu, el sentiment social és tenir un interès real en els altres i voler contribuir al desenvolupament de tothom. Estem molt centrats en donar coses als nostres fills i poc en tot el que ells poden donar. I el sentiment social és molt important per construir aquesta resiliència. Llavors, què podem fer des de casa per construir aquest sentiment social? Podem fer coses molt senzilles, com és dir més que no donar tot el que demanen, demanar que facin més i nosaltres fer menys, que això nosaltres també ens hem de cuidar. Coses com vaig pel carrer, veig un paper al terra, el recullo, el tiro a la paperera, vaig aparcar a la zona blava i en vez d'ocupar un lloc i mig, m'asseguro que el meu cotxe està dintre d'una plaça de pàrquing, no? I així una altra persona pot aparcar. O si el meu fill, per exemple, li estira la cua al gos perquè és juganer, en vez de dir-li no li estiris la cua al gos que et mossegarà, diguem-li no li estiris la cua al gos que li farà mal. O no sé si hi ha profes aquí, jo he sigut profe molts anys, en vez de dir no cridis o no molestis perquè la mestra et castigarà, no molestis perquè els companys no podran aprendre. No? Llavors, treballar aquest sentiment social ens ajuda també a desenvolupar aquest múscul de la resiliència. L'amabilitat i la fermesa. Aquí estem parlant dels límits. Com que tinc 8 minuts, avui no parlaré de límits, però pares i mares no podem educar sense límits. Els límits són necessaris per viure i construeixen autodisciplina. Això podríem fer una jornada sencera parlant sobre els límits. Els límits posem-los amb habilitat i amb fermesa. Mantinguem-los, encara que costi, perquè el benefici de posar un límit és molt bo. L'autoregulació és una competència superimportant. Diuen els experts que prediu molt més l'èxit acadèmic que el coeficient intel·lectual. Per tant, és una competència que hem d'ajudar a desenvolupar els nostres fills. I com? No impressionar-se per les dificultats o el patiment del nostre fill. El meu fill està tenint una crisi perquè li ha sortit alguna cosa malament, perquè no ha entrat allà on volia entrar, pel que sigui. Estem al seu costat i amb empatia li diem, ostres, això no és el que tu volies. T'esperaves una cosa diferent. Veig que estàs molt enfadat. Però des de la calma, això els ajuda a desenvolupar la capacitat d'autoregular-se. Per tant, hi ha molts experts de gestió emocional, avui en tenim moltíssims, tenim molta gent de l'hospital, ajudem-los a transitar les emocions, perquè si jo expresso una emoció encara més forta, perquè m'impressiono de les coses que li passa al meu fill, una mica estic evitant que pugui experimentar la seva emoció, i si no la pot experimentar no la podrà gestionar. I per últim, enfocar-nos en solucions. Això és una màgia. Qualsevol problema que tinguem a casa
Els matins són un desastre, hi ha crisis per l'ús del quarto de bany, els fills es queixen perquè el pare treballa massa al cap de setmana o perquè la mare està massa amb el mòbil, no? Ens passen coses a les famílies. Portem un espai on tothom pot proposar solucions. Deixem que posin en marxa l'imaginació, l'enginy, no? I deixem que tinguin èxit, perquè quan un d'aquests problemes que tenim a casa, que en tenim molts, almenys a casa meva n'hi ha uns quants, quan una d'aquestes solucions són les que ells han proposat, això sabeu què és? Això va directe a l'autoestima, a l'autoeficàcia i al sentiment de contribució del que parlàvem abans. Per tant, hem parlat de pertinença, de significança, d'autoconfiança, d'amabilitat i fermesa, d'enfocar-nos en solucions. I per últim, el que us volia dir és que ja estem fent moltes coses bé, pares i mares, fem moltes coses bé, ens hem de cuidar, nosaltres també, per poder acompanyar bé els nostres fills, i vull que fem una petita activitat. Com m'han deixat aquí el grup tot relaxat després de la meditació, anem a activar-nos una mica. Vull que aixequeu el dit. Us el poseu al cap, us el poseu a l'orella, us el poseu a l'ull, feu aquesta senyal amb la mà i us la poseu a la barbeta. Què heu fet? Heu fet el que jo estava fent. Per tant, és veritat que els nostres fills no ens escolten, però hi ha molts moments durant el dia que veuen el que fem i tot això també educa, tot això també els ajuda a ser més resilients. O sigui que ja estem fent bastant bé la feina. Només necessitem ser una mica més eficients en algunes situacions. I per últim, només dir-vos que no podem protegir els nostres fills de la vida, per tant, és essencial que els preparem per ella. Moltes gràcies i passo a la taula.